Hola de nou, iniciem la sisena lliçó del mòdul 8, la lliçó 8-6, brots alimentaris per peix d'origen marí i invertebrats. Per iniciar aquesta lliçó hi analitzarem l'enigma que hi suposa la parasitació humana per capilària, també anomenada paracapilària o oncoteca filipinensis, a l'Alt Egipte. S'hi analitza epidemiològicament si la parasitació d'aquest paràsit emergent de transmissió alimentària a l'Alt Egipte mitjançant l'estudi de 21 pacients. S'hi plantegen dos enigmes. Les elevades prevalences a l'Alt Egipte, lluny de les àrees endèmiques del sud-est asiàtic, i que la majoria dels casos s'hi produeixen en dones de mitjana edat, de classe mitjana-baixa. A la diapositiva hi veiem el cicle de capilària filipinensis. Els pacients hi presentaren símptomes de diarrea crònica, dolor abdominal, borborigmes i marcada pèrdua de pes i caquèxia. Hi va haver dos casos amb símptomes específics, un cas amb vessament pleural bilateral, un edema bilateral dels membres inferiors, ascites moderada i edema escrotal massiu, i l'altre cas com a tos amb un edema generalitzat. No hi està clar com aquesta parasitosi endèmica del sud-est asiàtic hi va aparèixer a l'Egipte i a d'altres països de l'Orient Mitjà. S'hi plantegen diverses hipòtesis. Per exemple, que algunes espècies de peix d'aulla dolça importades des de l'Extrem Orient i estigueren prèviament infestades. Una altra, que les aus migratòries piscívores que poden infestar-se en consumir peix parasitat al llarg de les seues rutes migratòries i que excretaren els ous que infestarien el peix d'altres terres més llunyanes. La teoria del peix importat des de l'Extrem Orient és difícil d'acceptar perquè aquest peix, si ben congelat als mercats egipcis, havent-hi estat durant bastant temps o més a temperatures molt baixes i, per tant, el paràsit desapareixeria. Ahmed i col·laboradors refuten, per tant, també la teoria de les aus que emigren, ja que migren des de l'Orient llunyà cap a Europa i no cap a Egipte. A més, en cas que aquesta teoria fos acceptada, el nord d'Egipte s'hi veuria molt més afectat que no l'Alt Egipte. L'edat de les dones parasitades indica que s'hi responsabilitzen de les tasques domèstiques de forma activa, incloent la preparació d'aliments. Totes hi varen negar haver menjat peix cru, la qual cosa no és un costum egipci, però que habitualment sí que consumien altre peix, com tilàpia, que és un peix popular i de bon preu a l'Egipte, i altres com la llissa i el catfish. La preponderància dels casos femenins hi pot estar relacionada amb el seu paper en la preparació i cocció del peix per a la família, ja que hi tindrien una major exposició al peix cru i infestat que la dels homes. Les larves infestants microscòpiques s'hi allotgen a l'intestí del peix i les infestacions generalment s'hi produeixen en les persones que han dut a terme l'evisceració del peix i que hi allotgen momentàniament les larves infestants baix de les seues ungles. El nombre de casos de parasitació en capilària filipinensis hi pot superar amb escreix l'estimat per altres departaments, com Assut i l'Alt Egipte, i les dones de mitjana edat tenen més probabilitats d'infestar-se que els homes per la manipulació i la neteja del peix. Moravec hi va redescriure el 2001 els adults i els ous d'aquest capilàrid i els hi va anomenar aleshores com a paracapilària filipinensis per reemplaçar el més conegut nom de capilària filipinensis. Continuem ara amb un parell d'articles sobre els anisàquids. El primer,
un report de casos d'anisakiasis gastrointestinal a Toledo, a l'estat espanyol. S'hi analitzen els casos d'anisakiasis gastrointestinal diagnosticats al servei del sistema digestiu de l'Hospital Virgen de la Salut de la ciutat de Toledo. Des del desembre de 1999 i fins al gener del 2002. S'inclouen malalts amb detecció del paràsit a l'endoscòpia oral o a la peça operatòria o aquells amb concentracions elevades d'hemoglobulines E específiques per anisakis simplex, un quadre clínic eosinofílic i l'antecedent d'ingesta de peix cru. El diagnòstic dels 25 casos d'anisakiasi gastrointestinal i suposa una incidència de vora el 4% de casos per cada 100.000 habitants a l'any. A la diapositiva hi veiem el cicle d'anisakis. Tots els pacients hi havien consumit aladrox crus i s'hi varen observar dos patrons clínics ben diferents. La forma gàstrica en 10 pacients amb epigastràlgia al 90%, realitzant-se endoscòpia oral en tots i detectant-se el paràsit en 5 d'ells. I l'afectació intestinal en 15 pacients amb un quadre pseudoapendicular, el 80%, i amb mielitis terminal, el 80%, a les proves diagnòstiques, com pot ser l'aparatomia, l'ecografia abdominal o la tomografia axial computeritzada abdominal. Altres símptomes concomitants hi varen ser nàusees, vòmits, urticària, dècimes de febre, etc. En 4 pacients s'hi varen observar signes clínics i radiològics d'obstrucció intestinal. Els símptomes hi varen aparèixer després d'un període de latència que hi va variar entre 1 i 48 hores des de la ingesta del peix, entre 1 i 24 hores en la forma gàstrica i entre 10 i 18 hores en la forma intestinal. Dels 15 pacients amb afecció intestinal, 7 hi varen ser intervinguts quirúrgicament en resecció intestinal en 4 dels casos. Si observarem manifestacions al·lèrgiques com urticària i angioedema, al 10% dels pacients amb afecció gàstrica i al 13% dels pacients amb afecció intestinal. El tractament sempre, i l'únic tractament sempre, és l'extracció del paràsit durant la realització de l'endoscòpia, que és freqüent a la forma gàstrica i que es pot fer únicament de forma excepcional a la forma intestinal. I el segon i darrer article de parasitació per consum de peix és una anàlisi d'anisakiasis en peix fresc consumit freqüentment a l'estat espanyol. 1.786 exemplars pertanyents a 9 espècies de peix de consum freqüent es van analitzar, tant procedent d'origen atlàntic com d'origen mediterrani, durant el període entre 2006 i 2015, amb l'objectiu de conèixer el risc d'anisakiosi per als seus consumidors. Les espècies analitzades hi varen ser la baeget, el llucet europeu, el llucet americà, el moll o roller de fang, la caballa, l'estornino, el sorell, la sardina i l'aladroc o anxova. Al gràfic de la diapositiva hi podem observar la classificació del peix segons la prevalència de larves d'anisakis del tipus 1 i el seu risc d'anisakidosi. Hi ha com a espècies del risc el sorell, el llucet americà, la caballa, la baeget i el llucet europeu. Com a espècies de risc intermedi, l'estornino i l'aladroc, i com a espècies de risc baix, la sardina i el moll o roller de fang. En general, a més de l'espècie de peix, hi ha altres factors que influeixen
en el risc d'anisakiosi, com ara poden ser, per exemple, l'origen, si són de l'Atlàntic, sempre més carregats de paràsits que si són de la Mediterrània, la mida, sempre més parasitats dintre d'una mateixa espècie, és de major pes i és de major llargària que els més menuts, els dies passats des de la pesca fins al consum, que permeten la migració de les larves des de les vísceres, que és el seu hàbitat habitual, fins a la musculatura, que és allò que sempre nosaltres mengem, i això passa, per exemple, en la baetxet, en el llucet europeu i en la cavalla. A les espècies més parasitades, com hem dit ja, la baetxet, el llucet europeu, el llucet americà, la cavalla i el sorell, les prevalències d'anisakis a la musculatura hi van variar entre el 26% i el 30%. Els aladrocs, malgrat presentar una prevalència baixa, de prop del 15%, de larves d'anisakis, suposen un important risc perquè freqüentment s'hi consumeixen crus, sovint en vinagre. La preparació dels aladrocs en vinagre s'hi realitza durant un període d'entre 12 i 24 hores, mentre que els anisakis hi poden sobreviure més de 15 dies al mateix vinagre. Les sardines presenten baixes prevalències d'anisakis, però en canvi han estat causa de 4 casos de parasitació humana a l'estat espanyol. Algunes espècies de peix, com ara per exemple la sardina, l'elevada prevalència d'altres tipus de larves, que són les larves d'Histerotelacium, considerades únicament com a deteriorants i no infestants per a l'espècie humana, poden alarmar al consumidor perquè s'hi confonen fàcilment amb les larves d'anisakis, qüestió ben important i de la qual ja n'havem parlat en lliçons anteriors d'aquest curs. I finalment, acabarem aquesta lliçó sobre els brots alimentaris per peix d'origen marí i invertebrats amb un report de 9 casos de parasitació pel trematode pulmonar Paragonimus chelicoti, a Missouri, als Estats Units d'Amèrica. Entre el setembre de 2009 i l'octubre de 2010 s'hi reportaren, a Missouri, 9 casos humans de paragonimiasis causada per aquest trematode Paragonimus chelicoti. Els pacients hi varen consumir crancs de riu crus mentre hi feien activitats recreatives al riu, en 7 dels casos, durant una acampada, en un cas, o com a demostració d'habilitats de supervivència en la natura, en un altre dels casos. El consum d'alcohol en el moment del consum de cranc de riu hi era també comú, en 7 dels casos. Els pacients amb freqüència hi varen tindre tos, febre i eosinofília. I la mitjana de temps que va passar des de la ingestió de crancs de riu i l'inici dels signes dels símptomes clínics va ser de 4 setmanes, amb un rang d'entre 2 i 12 setmanes. Si suposa que el trematode Paragonimus chelicoti hi està amplement distribuït per tot el continent nord-americà. Aquest paràsit és molt prevalent entre els crancs dels rius de l'estat de Missouri, on s'hi fan molt sovint activitats recreatives en les zones aquàtiques. A la diapositiva hi veiem el cicle del gènere Paragonimus. I com sempre, així us deixem les cites bibliogràfiques i els enllaços d'internet perquè pugueu consultar o ampliar els coneixements o veure simplement els articles que acabem d'esmentar.